El grup ESCOM, de Cadena de Subministrament i Direcció d'Operacions, som un grup de professorat de la Universitat Politècnica de Catalunya que ens dediquem a l'estudi, anàlisi i resolució de problemes d'organització. A ESCOM estem especialitzats en problemes sobre el disseny i la gestió de la cadena de subministrament, específicament pel que fa als processos d'aprovisionament, producció, distribució, recuperació i reciclatge. Volem contribuir així a la millora de l'eficiència econòmica i mediambiental de les organitzacions. Recentment, un grup de professorat de l'ESCOM hem començat a treballar amb entitats socials que es dediquen a la distribució de productes alimentaris a famílies vulnerables, en concret, amb el Rebost de Terrassa. El Rebost és la xarxa d'entitats de distribució social d'aliments de Terrassa, que està formada per 10 entitats i que coordina la Creu Roja conjuntament amb l'Ajuntament de Terrassa. L'Ajuntament de Terrassa, sempre en derivació amb les entitats, i envia famílies que venen a buscar un cop al mes els aliments, una ajuda en espècie amb aliments que els serveix per complementar la seva cistella. Les nostres cistelles estan formades per producte sec, producte fresc i material d'higiene. Les nostres donacions arriben de la Unió Europea, d'establiments que fan donacions, tant del sistema de producció d'aliments com de distribució, i també de compres que fa la pròpia administració. La primera col·laboració entre ESCOM i el Rebost s'està centrant en maximitzar l'aprofitament i la distribució adient de tots els aliments que arriben. Aquestes arribades en general estan planificades, però també a vegades es rep producte de manera inesperada. Pot ser, per exemple, producte que es rebi en grans quantitats, superiors a les esperades, amb data de caducitat propera o dirigit a consumidors molt específics, com per exemple celíacs. Aquest producte és difícil d'aprofitar adequadament amb els mètodes de distribució i les freqüències de recollida habituals. Tots els aliments que ens arriben són entregats als usuaris, però en els casos de minves, d'establiments de distribució, sobretot, ens arriben en quantitats importants productes amb data de consum preferent molt immediata que cal distribuir de forma eficient entre les famílies que recullen els aliments. Habitualment això és molt complicat i ens interessa generar nous protocols de comunicació i d'organització i logística amb les entitats i amb les pròpies famílies per poder donar sortida a tots aquests productes de minves i lluitar així contra el malbaratament alimentari. Per distribuir equilibradament aquests productes inesperats a les famílies més adients, s'està treballant en una aplicació informativa d'avisos i reserves perquè les famílies puguin venir a recollir aliments específics addicionals. Aquesta aplicació es pretén implementar com a projecte pilot al Rebost, però s'espera que més endavant es pugui utilitzar a altres entitats. L'objectiu final seria evitar qualsevol risc de malbaratament. Recentment, també estem treballant en un model que maximitza l'eficiència de la gestió del centre de distribució, assegurant el subministrament d'una cistella equilibrada a nivell nutricional a les famílies sota la mínima despesa econòmica. Creiem que aquest problema és extrapolable a major escala, concretament a la distribució d'aliments d'entitats socials grans cap a altres més petites. Així doncs, des del grup ESCOM estem decidits a bolcar la nostra experiència en la solució de problemàtiques relacionades amb el malbaratament alimentari. A tall d'exemple, considerar la distribució ràpida de productes amb data de venciment propera o l'equilibrat de cistelles o de comandes que s'envien bé a petits centres de distribució o bé a beneficiaris finals. Esperem unir els nostres esforços de tota la comunitat que treballa en el sector. Moltes gràcies.